pots veure que malgrat que encara són forts, realment van perdent força. El sistema ha entrat en una decadència, això és evident. És un sistema que es fonamenta en mentides, les mentides que, diguem-ne, neixen el post-referèndum del 1 d'octubre, no? En el que se sap perfectament i s'ha pogut observar que tot allò era mentida, i mentida en el sentit que no hi havia cap interès en implementar res. És a dir, tot allò va ser una operació creada per tal de que alguns continuessin mantenint el sistema, però que no hi havia realment un interès i una intenció de generar un estat independent. I aquesta mentida és la que encara ara està sobrevivint en referència al sistema polític actual. Jo crec que les mentides no aguanten, poden aguantar un temps, però a la llarga no aguanten. I quan un sistema està fonamentat en mentides, al final acabarà destruint-se. L'hem d'ajudar a destruir, sí, efectivament. Però de moment encara crec jo, i és la meva opinió, encara és massa aviat. Per tant, què hem de fer? Hem de fer petits, diguem-ne, escamots, de fer coses que vagin mantenint una mica la flama o que es vagi visualitzant l'existència de persones i d'idees i d'alternatives per quan aquest sistema exploti que no quedi res, que tot això sigui un desert, sinó que ja s'hagin creat una sèrie d'estructures que puguin agafar el relleu i començar a caminar cap a l'objectiu de la independència. Sí, jo crec que ara estem en època, ja acabo, estem en època de replegament, estem en època de defensa, jo en tot cas aquest tema el tema de la defensa, el tema de la guerra jurídica, del setge jurídic que estem vivint en aquests moments, i que és un tema que ja desenvoluparé, si voleu, després al llarg de la nit, i és un tema d'intentar tenir imaginació, intentar tenir visió, i amb aquests petits objectius i aquestes petites victòries, anant-les assolint mentre el sistema va caient, vagi renaixent una alternativa de país. Molt bé, Lluís, moltes gràcies. Me podria allargar, però en fi, crec. Bueno, ara mateix... Gràcies a vosaltres. Gràcies. Estàs igual que en Víctor, et sobren 3 minutets, si no m'equivoco, Josep Maria. Perfecte. I farem la taula rodona ara en un segundet. Ara estaríem amb Miquel Marovens. Bon vespre, Miquel. Hola, bon vespre. I moltes gràcies a tots els que ens escolten. Bé, jo començaré una mica pessimista perquè penso que hi ha alguns companys que pensen que es pot crear una espècie de moviment des del no-res, amb gent no coneguda, i podem guanyar les eleccions a la primera. Això és impossible. O sigui, això és absolutament un autoengany immens. Amb sort, algun dels partits que ja existeixen, amb sort, potser d'aquí 12 anys, potser d'aquí 3 eleccions, arribaran a tindre algun diputat que pugui tindre una lleugera influència. O sigui, hauríeu d'estudiar una mica les gràfiques de les eleccions per donar-vos compte de com baixen o com pugen els partits. Bé, vaig a lo meu. Jo vaig estar molt content quan vaig veure el president Pujol parlant a la conferència de SADE que el que s'hauria d'haver fet és deixar d'estatuts i anar cap a la devolució. Em va semblar que ja era hora algú escoltava. Després, quan vaig veure la presidenta Forcadell esgrimir a la mà una fotocòpia de les Constitucions i dient que ara venim a recuperar-les, vaig dir, mama, mira, anem bé. El que ha vingut després ha sigut tot un desastre. Perquè, per exemple, per mi un referèndum no s'ha de fer. Per restituir un estat que ja existia no s'ha de fer un referèndum. Això és una barbaritat. Per mi el referèndum és demanar als que no se senten catalans i viuen a Catalunya a veure si es donen permís per ser independents. I amb això el nacionalisme català, que se li diu nacionalisme però se li hauria de dir d'una altra manera, ha sigut un gran mestre en les renúncies. O sigui, nosaltres hem estat durant 150 anys reclamant sempre tornar a les Constitucions catalanes. Però a partir del Memorial de Greuges ja parlem de 4 províncies, les bases de Manresa parla ja de federació amb Espanya, la famosa Constitució de l'Havana també parla de 4 províncies, o sigui, s'obliden de la Franja, s'obliden de Catalunya Nord, s'obliden de Balears, i cada vegada perdem un lloc sol.
Aquesta vegada jo fins i tot me n'alegro que no hagi funcionat, perquè m'imagino com seria un estat independent amb aquesta colla d'inútils que ens governen avui en dia. Per tant, el que hem de fer és pensar, parar-nos, pensar i veure què ens ha portat a aquest desastre. I corregir aquest desastre perquè a la propera ocasió estiguem ben preparats. Per tant, no soc pessimista, jo soc optimista. Primera, no s'ha de parlar pas d'independència, sinó que s'ha de parlar de restitució. Perquè quan es parla d'independència estàs parlant d'una secessió d'uns espanyols enfadadets amb el maltracte d'Espanya i de 4 províncies. Això, perdoneu, això és un error. S'ha de parlar de restitució. Si parles de successió, estàs parlant també de repartir actius i passius. Jo veig molta gent que a vegades parla de repartir actius i passius. M'agradaria que m'expliquessin de quins actius parlen. Perquè si es refereixen als actius que té Espanya a Catalunya, són robats. I els que tenen fora no m'interessen, submarins que s'enfonsen. Aleshores, jo penso que s'ha de tornar a l'origen, a voler restituir l'estat del Principat de Catalunya, amb les seves constitucions, evidentment modernitzades. No fer la borrada de fer una llei de transitorietat jurídica des de les lleis espanyoles. Això és un gravíssim error. De cara al món, una restitució com Letònia val molt més que el problema que han tingut a Bòsnia. O sigui, jo penso que primer ens hem de dotar de coherència i després veure què hem de fer. Què ha fallat? Ha fallat que tenim un govern ple de menjadores, que en el seu moment, jo com veia que les creava, vaig pensar, les creem per tenir calés per fer altres coses. Doncs no, les creaven simplement per tindre gent a sou del partit. Què més falla? Falla la llei electoral. El cas del Jovinyà és un cas clar on es veu que qualsevol partit, si li treuen un diputat, en posa un altre i s'ha acabat. Però si el senyor Jovinyà hagués representat a la comarca del Ripollès, el merder que tindrien avui en dia a la comarca del Ripollès seria maco. O sigui, ha d'haver una llei electoral per districtes electorals i per comarques, perquè no es puguin passar aquestes coses. O sigui, hem de buscar tots els errors que hem tingut i esmenar-los perquè a la propera ocasió no ens torni a passar el mateix. No podem estar depenent de partits. I el bàsic és, no entenc encara perquè ningú va denunciar la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut. Un Tribunal Constitucional diu si una llei és d'acord a llei o no. El que no diu mai és corregir el redactat d'una cosa que la gent ja ha votat. És que no s'ha denunciat. 5 minuts, Miquel. Sí, acabo. Tampoc han denunciat tot el que ha passat després. Ni han denunciat el desplegament dels piolins il·legal, ni han denunciat el 155 il·legal, ni han denunciat convocar eleccions de Madrid. Per tant, mirem què ha fallat i corregim. I no hem de crear un moviment. Hem de crear petits comandos, com deia l'altre dia amb el Tònic, que es dediquin a coses concretes. Moltes gràcies, Miquel. Anem molt bé de temps, ho esteu fent superbé i, evident, clar, per al·lusions, en Lluís jo penso que ja té una primera rèplica, després en el torn de taula rodona entre nosaltres, perquè has parlat de temes legals i d'altres que esteu escoltant, perquè després el debat ha de ser entre vosaltres. Et silencio un moment, Miquel, i ara ja pot entrar Roser Díaz. Roser Díaz, sisplau. Hola, bona nit. M'escolteu bé? T'escoltem, sí. Bona nit. Gràcies per convidar-me i per poder posar aquest meu granet de sorra a tot aquest debat. A veure, jo el que crec que us puc ajudar és intentar fer veure als nostres oients o posar-me, diguéssim, a nivell dels nostres oients, perquè a vegades el tema de la política hi ha com 2 estadis, no? El que realment hi està ficat a dintre i el que trepitja a peu de carrer. Llavors, jo considero que soc de les que trepitjo a peu de carrer. És molt difícil implementar el resultat de l'1 d'octubre perquè realment crec que el debat anava per aquí, perquè no hem d'oblidar que vàrem fer un referèndum i el vàrem guanyar, un referèndum que ens varen dir que el resultat era vinculant, un referèndum que ens varen fer triar si volíem que una Catalunya fos un estat independent o no, i això és una de les coses que no hem de passar pàgina i no hem d'oblidar mai. Llavors, si això
aquest estat d'ànim del que va passar i el que ha passat aquests últims 4 anys, deixat a part de tot el que és tema polític, així a nivell institucional, a peu de carrer que es parla? Ens han enganyat. I no ens equivoquem, ens han enganyat. Perquè a mica en mica han anat sortint coses, perquè jo vaig ser la primera que jo combregava al 100% amb en Carles Puigdemont i amb els Junts pel Sí i amb Esquerra. Jo vaig ser la primera que he anat a totes les manifestacions demanant la llibertat dels presos i i vaig anar a Brussel·les a veure el president i vaig anar a Perpinyà fa 2 anys. Llavors, a mica en mica s'ha anat desgranant tot el que ha anat passant i el nivell que ens han estat enganyant i llavors la gent hem anat obrint els ulls. Això què te vol dir? Que implementar el resultat de l'1 d'octubre és absolutament impossible amb la gent que han estat treballant fins ara. Si volem fer alguna cosa i volem tirar endavant, s'ha de començar de zero. És impossible. No hi ha volta de full. Això és com, jo què sé, com una parella que es donen un temps de reflexió, però la parella no funciona perquè n'hi ha un que ha fallat absolutament al 100%. El temps de reflexió no serveix per res. S'ha de començar de zero. Com s'ha de començar de zero? Doncs, guaita, en aquest moment només hi ha una manera, que és la gent que hi ha a les institucions catalanes, doncs fer-los a fora. Com? A través d'unes eleccions, a través de noves opcions. Suposo que és una cosa, començar de zero és duríssim, perquè sobretot reconèixer que t'han enganyat, quan tu has donat, has anat a tallar carreteres, has fet això, has fet l'altre, has perdut temps, has perdut diners, i aquí l'única cosa que veus ara, després d'aquests 4 anys de lluita, de sacrifici, jo he vist gent gran en cadires de rodes, en manifestacions, i ara l'única cosa que veus és a 4 que estan governant una autonomia, que ens fan caure la cara de vergonya en segons quines actuacions que fan. I l'única cosa que veus que el que volen és l'única cosa és cobrar a final de mes i mantenir l'estatus del seu partit polític, perquè com més arrepleguen, més forts són. Veiem pactes absolutament vergonyants. El que és una màxima exponència és la diva a la Diputació de Barcelona, el pacte dels socialistes amb Junts per Catalunya. I llavors et trobaràs pactes amb Esquerra vergonyants a l'Ajuntament de Figueres. Vull dir, ens han pres el pèl a tots. I només es pot tirar endavant fent cau i net i començar de zero. És dur? Molt, molt. Però quan la gent siguin realment conscients de que si volem la independència de Catalunya o volem treballar per la independència de Catalunya sense oblidar el resultat de l'1 d'octubre, que per mi continua absolutament vigent, jo vaig votar i vam guanyar i això no m'ho traurà ningú. Doncs si volem implementar aquest resultat ha de ser amb una gent que tirin del carro, perquè evidentment el poble és molt important, però es necessiten líders, es necessiten, els vagons necessiten una maquinària perquè funcioni. Doncs han de ser d'altres. És impossible a mi que no em vinguin ara en què se reciclaran, que si dins del Consell de la República tenen ganes, però resulta que tenen una pota a cada costat. No, no. L'engany ha sigut tan gran, tan frustrant. Hi ha hagut gent que ha plorat molt, perquè la gent es van creure realment que ho teníem a tocar, i la gent que ja tenim una edat, com jo mateixa, que jo ja soc una persona que no soc jove, la frustració ha sigut tan gran que és molt difícil de perdonar. I tornar a recuperar la confiança en tota aquesta gent que fins ara ens han fallat és impossible. I no parlo només per mi. Ja plego. Jo no parlo només per mi, sinó parlo per molta gent que parlo cada dia i que me venen a explicar coses. Ja estic. Perfecte, Roser. També sobre el temps, tots anem reservant com uns 5 minutets. Ara a la taula conjunta els farem servir. Ara estaríem amb Pep Fort. Endavant, el teu temps. Gràcies. Moltes gràcies a tu. Molt bona nit a tothom i per molts anys, Josep Maria. Abans de res, agrair que ens hagueu convidat a aquest debat, ja que els que no formem part de l'establishment tenim força dificultats per fer arribar el nostre missatge
I espais com aquests ajuden moltíssim a aquesta tasca, no? Aviam, el problema de ser el darrer en parlar és que gairebé s'ha dit tot com a introducció. Però m'agradaria fer unes quantes puntualitzacions. Per exemple, combrego molt amb el que ha dit el Víctor, no? I sobretot amb el tema de que cal denunciar els partits polítics, però fer-ho amb un sentit propositiu. O sigui, no fer la cançó de l'enfadós, d'estar denunciant o queixant-nos de coses sense fer propostes alternatives, no? Nosaltres, i quan dic nosaltres parlo en nom de Dona Perfikian, de l'associació, tenim clar què hem de fer. Ho tenim molt clar. I portem un any i pico treballant el tema. I hem tingut multituds de reunions i tenim centenars de persones arreu del territori que ja estem preparant una sèrie de xerrades perquè, precisament, com que no tenim accés als mitjans, el que volem és fer-ho arribar a peu de carrer a tothom, perquè tothom estem desencantats, tothom estem cremats amb la classe política que tenim i, sobretot, pel que detecto aquesta taula, més o menys, crec que estem tots igual d'acord en que cal fotre'ls fora. Vull dir, hi ha una cosa claríssima. Aquests partits polítics que s'autoanomenen independentistes no ens portaran a l'alliberament nacional ni de broma. Ho han demostrat i des de fora el Consell per la República tampoc. Molt haurien de canviar les coses i sembla que tot apunta que, si intenten fer una entitat que en el seu moment, quan es va crear el Consell per la República, deien que era una entitat que tenia que servir per fer fora d'Espanya allò que no es podia fer des d'Espanya. Permeteu-me que sigui molt cruel, però el balanç del Consell per la República d'aquests 4 anys ha estat una col·lecció de segells, un carnet de cartró i una manifestació a Perpinyà. No han fet absolutament res més. No tenen cap estructura. Ja no quan estaven al govern, sinó ara tampoc. No hi ha cap estructura muntada, no hi ha res fet. I m'atreveixo a dir que fins i tot no han obert ni el llibre blanc de la transició que es va fer. Crec que tampoc han fet això. Aleshores, nosaltres tenim clar que cal fer foc nou i sortir, i algú ara riurà, però quan surts a jugar un partit has de sortir a guanyar. Sortir a guanyar aquestes eleccions, les properes, que esperem que siguin les darreres autonòmiques. I si no és possible, que serà molt difícil, per no dir impossible, però ho hem de fer. Com a mínim sortim aquesta moral de guanyar. El que hem de fer és exercir de minoria de bloqueig al Parlament. O sigui, si tinguéssim que fer un programa electoral, nosaltres només posaríem un punt al programa electoral, que és la independència. No n'hi ha un altre. I aquí el Miquel Marovens deia la independència, o m'ha semblat entendre, no? Que la independència no és el terme que tindríem que fer servir. Bé, ho podem discutir, vull dir, però el que està clar és que hem de lluitar per l'alliberament nacional i aquests senyors no ho faran mai. Els mitjans de comunicació que estan a les seves mans i reben les seves subvencions no ens ajudaran. Això ho hem de fer nosaltres, amb la unió de totes les persones, de forma individual, grups, associacions, que ens anem trobant, intentem sumar, intentem fer una cosa sòlida, que ells notin que la cadira es mou. I és l'única manera de fer funcionar aquest país, que la cadira es mou. Òbviament intentaran infiltrar-se com ho han fet amb l'Assemblea Nacional i ho han fet a Òmnium i ho faran amb qualsevol entitat que creixi. 5 minuts, Pep. Sí, acabo.
deia la Roser, i acabo amb això, deia la Roser que hem de començar de zero. No comencem de zero. No estem començant de zero. Tenim l'experiència del que ens ha passat a l'1 d'octubre. I de l'experiència i de les derrotes també se n'aprèn. Gràcies. Moltes gràcies, Pep. Moltes gràcies a tots. Aproximadament anem força bé. Tenim 5 minuts per Pep, Roser, Lluís, 4 minuts per Miquel, 3 per Víctor. En definitiva, farem una taula d'uns 20-25 minuts. Ja no cal que contem exactament el temps. M'heu de demanar paraula o, si sou endreçats, no caldrà que demaneu paraula. Després d'aquests 20 o 25 minuts passarem a obrir el debat a tota la resta dels oients per qui s'hagi incorporat en posterioritat, dir-vos que passat aquests minuts de taula oberta entre els convidats després de les exposicions heu de demanar sol·licitud de micròfon i podríeu fer una pregunta a cada convidat saltant, diguem-ne, d'una a l'altra perquè no hi hagin repeticions i mica en mica anem resolent qüestions que tingueu ara mateix vist el debat a la butxaca. Bé, doncs, endavant per al·lusions. Qui vulgui començar, si em voleu demanar paraula, comencen els 20-25 minuts. Bé? Jo puc... perdona. Com es fa per demanar la paraula? Exacte. Sí, hi ha un cor i a la banda dreta del tot, no sé si veieu ara una mà que he aixecat jo. Sí. A veure, proveu. No. No? Bueno, apreteu el cor i a la dreta del tot, mira, el Lluís ja ha posat la maneta. Endavant, Lluís. Mira, molt bé, Roser, tu també l'has fet. Vinga, fem primer. No, jo no l'he demanat, només us ho estava demostrant. Perfecte. Com s'havia de fer. Bueno, Miquel, ara és igual, si tu no pots accedir-hi, ja obre micro i entraràs. Qui vol començar de tots vosaltres? Jo he demanat. Va, Roser. Vale, no, Miquel. només un apunt. Crec que l'últim que ha parlat ha sigut en Pep, no? Sí. Vale. No, és que ell diu que hem d'aprendre de les derrotes. Jo en cap moment considero que l'1 d'octubre va ser una derrota pel poble català. Vam votar i vam guanyar. Jo mai he considerat. Aquí l'única cosa que vàrem tenir és que el poble català que va guanyar va tenir uns dirigents que es van... Bueno, és que no sabria dir la paraula, però podríem dir que es varen rajar. Però és que no és cap derrota. Des del moment que tinguem en el cap que l'1 d'octubre va ser una derrota, estem perduts. Jo no vull tornar a fer un referèndum, ja el vaig fer. Jo no vull tornar a votar, ja vaig votar. A mi em varen posar sobre la taula una papereta dient si jo volia que la Catalunya fos independent i vaig dir que sí. Jo vaig estar en una taula a l'1 d'octubre. A mi que no em vinguin a dir que la gent votava 5 vegades perquè és mentida. A mi que no em vinguin a dir que es va fer trampes en el recompte perquè és mentida, al contrari. Es varen interceptar urnes que es varen perdre 700, quasi 1 milió de vots. O sigui que jo, l'1 d'octubre, no és cap derrota. La derrota va ser poder no tenir els que anaven endavant qui calia, que ens varen enganyar, que ens varen fer veure que anaven en sèrio i va ser mentida. La Clara Ponsatí al cap de 4 dies ja va dir que anaven de farol. Vull dir, això és la derrota. La derrota va ser per la part de davant, no per la part de darrere. Molt bé, Roser, fem-ho àgil. Vinga, Miquel i després Pep Fort. Disculpeu-me que jo vaig una mica així, però no, estic bé, estic tranquil. Vinga, Miquel, endavant. A veure, el referèndum que jo no volia serveix per no tenir que fer-ne cap més. Per això té que servir. I el que jo us proposo no és que s'hagi de fer un moviment, ni fer xerrades, ni fer un moviment polític. Tot això no serveix per res, perquè trigarem molts anys. Pel camí hauran acabat de destruir el país. Estan destruint la sanitat, estan destruint l'ensenyament, han destruït TV3. Pues el que hem de fer és crear grups de treball per reconstruir això. Contra ells, sí senyor, contra ells s'ha d'anar. O sigui, ens hem de carregar les menjadores. Vull un sistema com el suís, que només n'hi ha 100 ministres que cobren un sou i 100 alcaldes que cobren 800 euros. Vull això, no vull 20.000 tios cobrant peles públiques.
O sigui, s'han de destruir les menjadores, perquè van ser les menjadores tots els que viuen als menjadors que van per la independència. S'ha de canviar la llei electoral. La llei electoral ha de ser per districtes. No pot ser que un partit des de Barcelona decideixi qui va i qui no va a una llista. Districte a districte, comarca a comarca. O sigui, si es creen grups per això, per anar contra Endesa, les cabronades que els estem fent als avis i a tothom amb les factures, per favor, s'han de fer coses. Només si es fan coses, si creen grups que facin coses, després, quan et presentes a eleccions, la gent coneix a la gent que ha fet coses. Correcte. És així de simple. Perfecte, Miquel. Gràcies. Pep, endavant. Sí, per aclarir-li a la Roser, jo en cap moment he dit que l'1 d'octubre fos una derrota. He dit que hem d'aprendre de les derrotes i que no és començar de zero, perquè sí que tenim una derrota. La derrota ve de la covardia d'aquells que ens van liderar en aquell moment. Però jo no em sento derrotat tampoc, Nosaltres no ens sentim derrotats. Si ens sentíssim derrotats estaríem dormint o veient la tele ara mateix. Estem aquí per intentar aglutinar, sumar i sobretot, perquè hi ha molta gent que està deprimida, hòstia, tornar a encendre el foc. Vull dir que és que no estem morts, que hi ha un futur per escriure. Perfecte, Pep. I el futur només l'escrivim nosaltres. Perfecte. Endavant, Lluís. Sí, a veure. Per mitges al·lusions, tot i que amb el Manel jo hi coincideixo. El Miquel. Fins i tot m'agradaria poder parlar amb ell abastament d'aquest tema de les constitucions catalanes, etc., perquè em sembla un tema molt interessant. I jo reconec que no és un tema que el tingui massa present en els meus plantejaments jurídics. I no perquè no el trobi interessant, sinó perquè al final, quan et mous en l'actualitat del que és el món jurídic, el que intentes és trobar les eines que et puguin ser útils. I per tant, quan parlem, per exemple, d'un referèndum, que jo estic d'acord que filosòficament un referèndum no ha de donar, diguem-ne, la legitimitat o no d'una nació. És a dir, la nació catalana existeix i com a tal té dret a la seva autodeterminació. I per tal, no caldria un referèndum per tal de tenir aquesta legitimitat. Però esclar, avui en dia, tal com són les coses i tal com són els contextos internacionals, el que sí que ens cal és un moment constituent. Ens cal que algú, amb la legitimitat que cada època històrica té aquest algú, no sé, fa uns segles aquest algú era el rei, o eren les corts, o eren els nobles. És a dir, cada època històrica té els seus elements legítims de poder, els seus elements constituents. Avui en dia, en el moment en què estem, un element de legitimitat d'aquest algú que digui, mira, a partir d'ara som independents, és o pot ser perfectament un referèndum. Per tant, jo aquesta via, a efectes pràctics, la trobo útil. En el nostre cas, per aclarir els conceptes i per aclarir els termes, jo entenc que, obro parèntesis, tampoc no crec que només hi hagi una via. Jo tampoc no sóc un ayatolà d'un determinat sistema que ha de funcionar d'aquesta manera i si no és d'aquesta manera no funcionarà cap altra. No, hem d'estar oberts a moltes coses perquè tampoc no ens podem permetre el luxe de ser tancats en arribar al nostre objectiu, perquè és un objectiu extremadament complex. Però en qualsevol cas, la via que es va fer servir en el seu moment, en aquest cas el 2017, podia haver estat una via útil. Per exemple, una via en la que es fa una declaració unilateral d'independència, que això es va fer el dia 5 i el dia 6 de setembre. El 5 i el 6 de setembre es fa la DUI. El Parlament aprova les lleis de desconnexió, que òbviament estan fonamentades en un Parlament d'una comunitat autònoma. Correcte, és veritat, però d'alguna manera
s'havia de trobar aquest element, aquesta institució amb la qual poder-te agafar per tal de després fer les declaracions que has de fer i les declaracions legítimes. En aquell moment es fa una DUI parlamentària, és una DUI que des del punt de vista del dret internacional era perfectament vàlida i en aquest sentit hi ha precedents jurídics al dret internacional que així ho validaven i aquesta DUI del 5 i 6 de setembre s'acorda que serà convalidada pel poble a través d'un referèndum. Podríem no haver-ho fet, això, sí, certament. Podríem haver fet una DUI i tirar milles, evidentment. Però en aquest moment es va creure oportú que s'havia de fer així i no em sembla malament. No em sembla malament. I, a més a més, va ser una bona via, perquè és una via jurídica que en aquell moment, al guanyar el referèndum, ens posava amb la legitimitat per fer aquest moment constituent, que podria haver estat perfectament aquest moment constituent, ara, a partir d'ara, recuperant les tradicions jurídiques i històriques catalanes, posem en vigor actualitzades les constitucions catalanes. Per exemple. Quan puguis, Lluís, quan puguis. Sí? No, ja està. Estava intentant lligar el que abans s'havia comentat en referència a aquest. El que lligareu bé és tu i en Miquel, doncs aquest tema fer-lo abastament en un altre espai, un altre moment, ja veuràs. Sí, perquè he vist que hi ha connexió. En Víctor Puig acaba de demanar paraula. Endavant. I després Roser, segurament. Endavant, Víctor. Sí, gràcies. No, estava escoltant molt atentament el que deien els companys i sí que és veritat que s'apunten temes molt interessants, no? Però jo el que diria, perquè al final aquest és un espai que com a octobristes o com a independentistes, en definitiva, doncs estem aquí en públic i trobo que tampoc no podem caure en debats procedimentals com el que estàvem caient, per molt interessant que sigui, ni tampoc amb posicionaments excessivament queixosos o amb una retòrica que magnifiqui una mica la situació en què estem. Que no estem en un moment bo, això és evident. Que no estem en un moment com érem fa 5-6 anys, això és evident. Ara, jo tampoc no estic a favor perquè crec que és interessat aquest debat, no? Ara dir que la llengua està a punt de morir. I de tant dir-ho, al final ens ho acabarem creient. Jo no em crec que fa 6 anys anéssim a fer un estat independent, teníem el suport social necessari per fer-lo, crec que encara el tenim majories absolutes al Parlament, però en canvi la llengua està en un punt de... Sí, però no exagerem i deixem una mica de dir-ho, és a dir, tinguem el nostre compromís ferm, col·lectiu i personal per revertir la situació, per reaccionar, per fer els canvis d'hàbits que cadascú hagi de fer, però és que tampoc no els hi fem la feina als partits processistes que ara necessiten fer-se útils d'una manera diferent de la d'abans. I com que no faran la independència, doncs ara s'han de fer útils salvant la llengua o el que sigui. Llavors, jo aquests discursos miraria de fer-los molt més en positiu, justament per això que dèiem, perquè l'octobrisme ha de poder acompanyar la crítica amb un esperit i un to i un il·lusionador, perquè és que no es guanya res, ni l'acció de l'escala, si no ets capaç de generar esperança. I la manera, i acabo amb això, és que no és una altra que la que ja hem anat apuntant, fer petites victòries que mantinguin la ferida oberta, però que facin que la gent no caigui en l'apatia i després tenim molta resiliència, molta resiliència i ja està. I s'ha apuntat aquí en algun moment de fer entrisme en els partits perquè crear una cosa nova no és útil. Que cadascú faci el que consideri millor, però sobretot que ho faci amb aquest esperit que dèiem al principi, molt constructiu i alegre, fins i tot malgrat el mal moment, que és important. Molt bé, Víctor, gràcies. Miquel, com que no saps demanar paraula, veig que estàs amb el micro obert, tenim a Roser i a Miquel, i amb aquestes dues intervencions arribaríem a la mitja part ja per entrar després amb els oients. Què us sembla? Sí, diu que baix del micro ha d'haver-hi una mà, però el meu mòbil no està a la mà. Tranquil, ja et veig, jo ja et veig, tranquil. Digues. Perfecte. Doncs jo insisteixo que hem de viure molt de fer coses que a la gent li interessi.
la independència no la trobarem de pressa. Per molt que ens escarrassem que jo vull la independència demà, és que jo la vull veure. Però, clar, és que primer plantegem-nos que si vols que algun dia n'hi hagi una candidatura independentista de debò, la gent ha de ser coneguda. Per ser coneguda ha de fer altres coses abans. I s'han de fer coses que evitin que es repeteixi la mateixa pel·lícula. Per tant, insisteixo molt que s'han de fer denúncies, evidentment, però s'ha de prescindir del Consell, de l'ANC, d'Òmnium, perquè tot això són valerianes, són les valerianes per tindre la gent adormida, són cheerleaders de partit, no són res més. Vull dir, s'han de fer coses. I quan dic coses que evitin que ens torni a passar. És el bàsic. I per això no fa falta crear un nou moviment, no. Fa falta crear-ne molts, que cadascú es dediqui a lo seu. Sí. Molt bé, Miquel, estic amb tu, amb això. Roser, tens paraula i d'aquí ja, si no hi ha cap al·lusió, saltaríem al debat amb el públic. Roser, endavant. Obre el micròfon, sisplau. Ara? Sí. Vale. Mira, jo vaig a el que deia en Lluís fa un moment, que deia que realment la DUI el van fer el 5 i el 6 de setembre, i és veritat, i es va refrendar, diguéssim, amb l'1 d'octubre. Fins aquí estem d'acord. Això està, això hi és. I aquí sembla que ara hem de començar, a mi me recorda, jo què sé, ja no te diré, perquè jo també ho he viscut, encara que era jove i tot, encara hi havia en Franco que era viu, que jo ja era una mica activista, però llavors ja diguéssim al principi de la democràcia espanyola, jo sempre he volgut la independència de Catalunya. I ara amb el que m'estan oferint a mi, fer petites coses, quan l'hem tingut a tocar, o ens han fet creure que la teníem a tocar, això costa molt d'acceptar. Jo crec que també hi ha hagut algú altre per aquí que ha dit que hem d'aprofitar les derrotes, o hem d'aprofitar per dir alguna cosa. Jo crec que seria més de que derrota l'experiència que hem viscut fins ara per no sortir de zero, que podia haver sigut una mala cosa que jo he dit. No sortim de zero, perquè tenim una experiència en 4 anys molt bèstia, brutal, però continuo pensant que si volem veure el nostre país lliure, una societat catalana lliure, una llengua catalana que no està morint, si no va morir en temps d'en Franco, no morirà ara, sempre que vulguem que no mori. Però lluitar per ella, no fent les víctimes, però tampoc adormint-nos. No hem de sortir de zero, però tampoc hem d'anar allò fent cosetes. S'han de fer les coses en sèrio i, sobretot, que les persones que fins ara ens han decebut, que no han sabut tirar endavant, que ens han enganyat, fer-los a fora. Vull dir, és tan senzill com això, i això només hi ha d'una manera, les urnes, no n'hi ha cap més. Perfecte. Molt bé, Roser. Hem clavat l'hora, molt bé. Són les 11 de la nit i la veritat és que us felicito a tots. Sou uns veritables perfectes convidats. Bé, doncs gràcies, Josep Maria Ricomà, per també portar també el temps. Ara, en els oients que us heu incorporat més tard, passem a un segon pla. És un moment on obrirem els micròfons. Jo aniré donant paraula a aquelles persones que esteu com a oients. Heu de sol·licitar la paraula. En la zona del cor hi ha una sèrie de mans. La de la dreta del tot, de símbols, la dreta del tot és una mà on podeu preguntar. La pregunta és 1 minut. En Josep Maria Ricomà tallarà el micròfon quan es passi d'1 minut. Ho sento molt, el debat ha d'anar així. I els que responen, perquè la pregunta ha de ser nominal, a la persona en particular, tindrà 2 minuts. Al convidat no li tallarem tan radicalment el micròfon, evidentment, però sí que li comentarem. D'aquesta manera no repetirem a convidat fins que no donem una volta per tots ells, que els 5 preguntin. Quan assumem aquest minut de pregunta més els 2 minuts de resposta i alguna al·lusió o alguna cosa rara, doncs diguem-ne que farem mitja horeta la primera volta a la taula, representa, i la següent mitja horeta, doncs, una altra volteta, de tal manera que cadascun dels convidats tindrà 2 preguntes del públic. Així doncs, si us sembla, començaré començant a pujar i a donar paraula a les persones que hi ha aquí, i l'ho dit, pregunta nominal, 1 minut. A veure, afegeix com a parlant. Núria, endavant.
Si de cas el que faré ja és començar... Endavant, Núria, pots parlar. Sí? Obre el micròfon, Núria. Sí? Ai, que el tenia desactivat, perdó. Hola, bona nit. Bona nit. Que anava a dir, felicitar per l'aniversari. Una cosa, m'ha agradat molt el que ha dit Lluís Gibert, de tothom, tot, però això que ha dit, que llàstima que després de... Clar, ell sap de lleis, no? Que després d'haver fet l'1 d'octubre no s'hagués fet tot això i implementat, tot això. Molt bé. Potser els partits polítics tindrien que tenir advocats de veritat independentistes. Potser no estan, o sí, igual sí. Jo la meva pregunta és, per Lluís Gibert, si pot ser, es podria fer un tsunami ben fet, sense perjudici de denúncies espanyoles, i que s'anessin afegint, ajuntant tots els líders polítics i gent independentista, i que vulgui anar atrapant-los, diguéssim, de mica en mica. Com expandir-ho, o sigui, amb bona propaganda, com? A veure, han expandir-lo per tota Catalunya, fos, Això potser és irreal, jo pregunto, Doncs, el primer, amb propaganda, com es feia abans a les bústies, això l'Albiol ho fa molt a Badalona, tira a les bústies, ho sé de conegut, fotos i coses que promet que farà i tot això. Hauries de fer la pregunta ràpid, és que tenim un minut per oient. Sí, si es podria fer això amb propaganda, per zones, podria fer una zona, l'altra, després per totes les redes socials, que hi ha moltes, i amb un nom que comencés a sonar, perquè Vox, per exemple, no era res... Núria, tallarem. Es podria fer, es podria fer com un partit nou del poble? Jo pregunto això, ja està. Vale, moltes gràcies. Vostè no sabia resumir-lo més, perdó. Gràcies. Gràcies. Crec que la pregunta anava per mi. Sí, Lluís. Bé. Jo és que quan sento el nom de tsunami ja em poso una mica nerviós. Ja sé que no era la intenció, Jo crec que es pot fer es poden fer moltes coses, però el que s'han de tenir clar són els objectius. I sobretot, tenir present quines són les capacitats i les forces que tenim. I per últim, no cometre els mateixos errors. Llavors, a partir d'aquests elements, evidentment es pot fer de tot. Si com a tsunami entenem unes accions de desobediència massives, que és el que en principi se suposava que s'havia de fer, sí, clar, es podria fer, però tenint en compte que després aquesta desobediència massiva hauria de tenir, diguem-ne, un reflexe de tipus polític. Hauria de poder arribar a algun lloc, perquè, com estem veient, un tsunami que implica que la gent se la jugui i després allò no va enlloc, l'única cosa que hi guanyes és que tota aquesta gent que va fer el tsunami ara les estiguin començant a detenir per tal d'anar a declarar als jutjats, i la repressió espanyola es ceba contra aquestes persones i que ara mateix estan absolutament soles. Vull dir, ni els que van constituir el tsunami, que tots sabem qui són, tota aquesta gent han desaparegut. Doncs el que haurien de fer en tot cas és, si es vol fer unes accions de desobediència massiva, s'haurien de fer a un objectiu i ben fetes i amb el suport també, i pensant que tot això tindria després unes conseqüències de tipus polític, perquè si no, no serveix per res. També es podrien fer accions que no fossin exactament de desobediència dintre del propi marc legal en el que estem, però que també poguessin tenir una certa transcendència. Jo crec que també. És a dir, no em vull enrotllar massa, perquè és que jo tot això, aquest tema, potser és massa llarg, però sí que el tema jurídic sí que és un tema avorrit. Però penseu una cosa. Penseu que ara mateix l'activisme jurídic és l'únic activisme que ens queda. Perquè ja no hi ha activisme, diguem-ne, de carrer. Tot això, la repressió ho ha deixat absolutament fora de joc. Ja no hi ha activisme d'altres tipus, l'ANC, Òmnium, tot això ja no fan res.
Tot això només van d'excursió. Sí, d'acord. Llavors, no, el que vull acabar dient és que dintre d'un activisme jurídic, o sigui, l'estat espanyol el que està fent és utilitzar utilitza les lleis per acabar-nos de reprimir. I en aquest sistema de repressió jurídica és on nosaltres sí que tenim recorregut. I tenim recorregut per defensar i, òbviament, tenim recorregut per atacar. Molt bé. Ho deixo aquí. Perfecte, gràcies, Lluís. Vicky, tu has entrat a sala de parlants, no has aixecat mà, però si vols parlar hauries de fer una pregunta d'1 minut a una persona que ara mateix no tindria que ser Lluís. Vols entrar i si no tenim altres persones. Vicky? Sí, hola. No, només volia preguntar com es pot compartir en l'espai un article que acabo de veure per debatir-lo. En el format de l'espai avui està previst en fer una pregunta en l'apartat ara dels oients d'1 minut a algun dels convidats que vegis. Pots fer la pregunta que vulguis. No estem avui amb el format habitual. Va, doncs res. Simplement era per compartir un article que acaba de piular a Puigdemont dient que... Si vols te'l mires i fas una pregunta concreta respecte a aquest article i algú te la respondrà seguríssim dels que tu preguntis. Vols fer una pregunta al respecte d'això en algú dels convidats? No, volia fer un comentari. Que m'he quedat a quadros quan he llegit la piulada. Vinga, tens 30 segons, fes-lo. Si no és una pregunta, tampoc passa res, diguem-ne, va. Ok, no, tranquil, no passa res. Molt bé. En un altre moment. Molt bé. Fulvio, endavant, sisplau. Hola, bona nit a tothom. Jo tenia una pregunta per al Lluís Gibert, si pot ser. He vist a l'exili, diguem que ningú ha esmentat. Fulvio, no pots fer-li la pregunta al Lluís Gibert fins a la segona ronda. Perdona. Vale, m'espero. Et baixo, de la sala, perquè entri més gent. Ok, m'espero. Gràcies. Endavant, Nur, sisplau. Hola, bona nit. Mira, la meva pregunta és per tots en general que tinguin una mica d'idea a nivell jurídic. A veure, nosaltres vam anar a votar a través d'unes històries que ens van vendre uns polítics que avui en dia estan fent govern. Aquesta gent ens ha enganyat. Aleshores, nosaltres com podem impugnar els seus programes que no s'han arribat a fer compliment dels mateixos? Perquè penso que seria una manera també de treure a la gent, no només amb el vot, Val. Si Lluís vol respondre, s'hauran fet les dues preguntes de la ronda aquesta. Si no, una altra la pot respondre. També veig que està en Josep. Vinga, doncs, en Pep... Els vostres, a veure, si ells ens poden explicar si el poble, en un moment donat, podem fer una impugnació del programa que ens va portar que el dia 1 d'octubre en Enganyifes ens fotessin d'hòsties a tots els catalans. Perquè és l'única manera que veig de treure aquesta gent de sobre. Molt bé. Pep, vols agafar el testimoni? Si no, li passem a en Lluís? O algú altre dels intervinents, dels convidats? A mi m'ho dius, Pep Fort? Sí. Jo no ho sé, em corregirà el Lluís o potser algú dels altres companys, però jo crec que desgraciadament no van incomplir el programa electoral, perquè enlloc a cap programa electoral de cap dels partits que es presentaven deien que anaven a fer la independència i que anaven a fer el referèndum. Es van veure obligats a fer-lo, que és molt diferent. I ens van prometre l'oro i el moro per la tele, per la ràdio i pels mitjans. Però crec que per escrit d'això se'n cuiden molt els partits polítics, de no cometre aquests errors. I estic d'acord en que en el cas de que jo estigui equivocat i sí que estigués escrit, ara no ho tinc ben bé a la memòria, jo, si tu vols ser la primera en signar-ho, jo seré el segon. O sigui, no tinc cap mena d'inconvenient d'anar contra ells.
perquè efectivament ens han enganyat. Si fos així, si estigués escrit, que jo tinc els meus seriosos dubtes. Els partits polítics, els programes no redacten els polítics, els perfilen els advocats dels partits i se'n cuiden molt de no equivocar-se. Molt bé, Pep. Tenim pendents de preguntes Roser, Miquel i Víctor. I ha demanat paraula Marc, Planagumà i Llorenç. I després també Maria. Marc o Llorenç, el primer que vulgueu preguntar a un dels tres convidats que no ha parlat. Hola. Hola, Marc. Sentiu? Sí. Hola, Josep Maria. Primer de tot, felicitats per l'aniversari. Gràcies, Marc. I per al nou Espais de Diumenge. Bé, els que em conegueu sabeu que des de les municipals del 2019 he estat implicat en primàries. Per tant, evidentment, soc dels que he intentat participar en que existís una alternativa en els partits. Per tant, soc dels que m'agradaria que realment haguessin entrat i que estiguessin substituint els altres partits. Però, per l'altra banda, tampoc estic molt desmoralitzat perquè crec que només la idea de que existissin i que hagin pogut existir, que s'hagin pogut presentar i que les llistes hagin aparegut a les eleccions ja és una victòria. I ho dic perquè la papereta de primàries a les últimes eleccions autonòmiques va estar a punt de no aparèixer-hi, molt a punt de no aparèixer per atacs brutals d'altres independentistes. Marc, Marc, disculpa, què t'has incorporat a última hora, ara últimament? Fa poc. No, i faig la pregunta ràpid. Val. La pregunta és per en Víctor, que és, què es pot fer contra tota aquesta quantitat de gent que viu dels partits o els subpartits en el processisme que ataca qualsevol alternativa? És a dir, no només atacar la dalt les cúpules, sinó com s'ataca tot aquest subalterns que no deixen créixer gespa nova, no deixen créixer res i posen sal a la terra. Moltes gràcies, Marc. Endavant, Víctor. Hola. Vaig aprofitar per saludar el Marc i també agrair-li tota la feina que ha fet i que segueix fent, no? Perquè de fet, és que la seva feina és la resposta a la seva pregunta. No n'hi ha una altra. Crec que a vegades a mi m'agrada posar l'exemple del Lincoln, que tothom, lògicament, és conegut com un dels pares de la pàtria nord-americana i en Lincoln, abans de ser president, abans de fet tenir qualsevol càrrec, es va presentar no sé si són 12 o 16 eleccions a diferents nivells institucionals i no se n'en sortia, no? I va acabar sent una persona, la gran figura històrica que coneixem. Això només és una petita anècdota, però perquè crec que a vegades no ens podem desmoralitzar a la primera, no pots pretendre a la primera, sense recursos, sense sortir a la tele, triomfar a la primera de canvi i, per tant, l'únic que s'ha de ser és resilient. I davant d'aquesta gent, com demòcrates o com altres institucions, partits que fan un discurs i després acaben engreixant les llistes de Junts i al final el que fan és tapar un forat electoral per a aquella gent que encara té ganes de creure en el puigdemontisme i en el Consell per la República, doncs bé, és qüestió d'anar-los desemmascarant amb el temps i anar recordant, no? És que només podem fer això, treballar més que ells i anar recordant que primer donen un suport amunt, després a l'altre, i al final l'únic que es tracta és que els mateixos de sempre estiguin col·locats i signen un document a última hora i ja està. Per tant, la propera vegada que ho facin, tornar-ho a recordar, que tothom en sigui coneixedor com a mínim, que no els hi vingui de nou, hi ha un historial, i aquest historial s'ha d'anar repetint i després guanyar fent més feina i fent-la millor. És que jo crec que, insisteixo, la resposta està en la teva pròpia tasca, que portes fent molts anys i crec que tu i tanta altra gent. Molt bé, Víctor, moltíssimes gràcies. Ens queden ara mateix per preguntar a Roser Díaz i Miquel Maruens i paraula demanada Llorenç i Maria. Si teniu alguna pregunta per ells.
Sí, precisament, per Miquel Manovens ens volia preguntar, bon vespre a tots, a tothom, i volia preguntar precisament si no creu que el fet que els partits autonomistes guanyen les eleccions gràcies al discurs independentista no fa sinó deixar palesa la realitat de que la majoria social i política de Catalunya és clarament independentista. I si no seria possible, i m'agradaria que ell pogués una mica comentar-ho, que tota aquesta força independentista que existeix al país, que és majoritària, que és ferma, que és decidida, que respon, no? Que respon sempre, que no falla, com ha demostrat sobradament, doncs no podria vehicular-se a través d'un vot de càstig. És a dir, caldria articular un discurs que demostrés que a través d'un vot de càstig, perquè no oblidem que actualment l'escenari es mou per un sistema de vot captiu, d'un vot de xantatge, un vot emocional, i si no creu, Miquel Manovens, no sé si creieu que amb un vot de càstig, a través de forces que es presentessin a les eleccions, que no fossin les que fins ara han conduït aquesta deriva autonomista, doncs es podria corregir la situació. Gràcies, Llorenç. A veure, siguem coherents. Aquí les úniques dues forces que van tindre capacitat per recollir avals, per presentar-se per primera vegada en les eleccions, va ser el Front i Primàries. Si el Front i Primàries anessin junts a la propera, tampoc tindrien espais electorals i tampoc tindrien res i s'haurien de tornar a demanar avals. O sigui, a veure, la TV3 està en mans absolutament dels partits. O sigui, tot el que no sigui crear grups que treballin el tema de la llengua, que treballin el tema de buidar, de fer un buidatge de les menjadores, que no es donguin les adjudicacions a dit així de 15.999 en 15.999, fins que no creem tots aquests grups per anar retallant-los totes les ales amb tota aquesta gent, no podrem fotre res. Foteu-ho al cap. Cap partit aconseguirà més de 2 o 3 diputats a la primera vegada. I això, si Front i Primàries anessin junts, potser seria possible. Però per separats i 4 partits trauran 50.000 vots cada un i no tindran cap diputat. Vull dir, això és així de clar. O sigui, no ens autoenganyem, deixem d'autoenganyar-nos. Hem de corregir els errors que hem tingut i que han permès a aquesta gent enganyar-nos. O corregim tot això o no hi ha manera. Molt bé, Miquel. Ens queda una última persona per fer la primera ronda de la taula, que és en Roser Díaz, i tenim demanada paraula Maria. Maria, la teva pregunta és per Roser, pot ser per ella, i si no, passaríem a una altra persona? Sí? No, la meva pregunta era pel Miquel, també. Doncs tindré que deixar-ho per d'aquí una estoneta. Ara tenim també paraules demanades, Ceca i Carmina. Si no, us tinc que baixar de la sala. Si no voleu fer pregunta a Roser, tindria que deixar passar altra gent. Si no dieu res... Jo puc fer una pregunta a la Roser. En tinc diverses, o sigui, aquesta pot ser per la Roser. Endavant, perfecte. Hola, ara estem aquí tota l'estona, tothom està d'acord que aquests partits no ens portaran enlloc, però aquesta cosa de dir foc nou i zero, tot això, jo em pregunto que si hi ha un moviment com el que pot sorgir de la unió de tots els que estem descontents i que estem convençuts, i si a les pròximes eleccions la gent no els vota, jo penso que hi ha molta gent d'aquests partits que començarà a canviar la manera de fer. O sigui, jo penso que hi ha esperança que o sigui, no tota la gent està a les menjadores, no tota la gent que està en aquests partits o que els ha votat. Jo penso que si ara els deixem de votar, com jo penso fer que no els deixaré de votar, no penses que hi haurà un canvi d'estratègia en algun d'aquests partits? Gràcies. Aquesta és la meva pregunta. Gràcies. Contesto? Me sentiu? Sí, endavant. Vale. A veure, ja d'entrada, que quedi clar, que és el que jo penso també, que dintre dels partits polítics hi ha dues bandes. Unes que són dintre de l'estructura, que no són només els càrrecs electes, són els càrrecs electes, els càrrecs de confiança, els treballadors dels partits, totes les famílies que envolten al voltant d'aquestes persones, les empreses que treballen al voltant d'aquests partits. O sigui, a veure, un partit polític no és
el senyor X amb 20 a darrere i prou. No, aquí hi ha una estructura impressionant que són empreses, els partits polítics. Llavors hi ha les persones que els voten. Les persones que els voten sí que poden canviar i són els decebuts. I són els que per canviar, per fer-los veure que realment el que necessitem no ens ho donen els que fins ara hem tingut, doncs se'ls ha de proposar un plan B. Aquest és el problema, que de plan B no en tenim. Perquè fins ara, a veure, no fa un moment, no sé, un dels companys parlava de que no hi havia cap partit polític que havia incomplert perquè no hi havia cap partit polític en el seu programa electoral portés en el seu programa el referèndum. No. A veure, no oblidem. El 2015 hi va haver-hi un bloc que es deia Junts pel Sí, que eren els partits Esquerra i Convergència en aquell moment, que no ens van emportar un referèndum sobre la taula, evidentment, però ens van emportar un full de ruta que ens duia a la independència en 18 mesos. El que passa que com que ells no tenien intenció d'arribar-hi, perquè això ens n'hem assabentat ara, de que tot era un fum, que tot era fal·làcia, doncs per colar-nos a veure de quina manera se'n podien sortir més o menys bé, ens van fotre el referèndum pel mig. I el referèndum pel mig va ser, tal com deia en Lluís també en l'altra intervenció, era per poder certificar el que el dia 5 i 6 de setembre s'havia fet al Parlament de Catalunya. No oblidem que ells es pensaven que el referèndum seria un fracàs, que la gent tindríem por i no iríem a votar, que el referèndum no tiraria endavant. Aquí qui ha fallat? Hem sigut els catalans en els nostres dirigents, perquè aquell dia hi van posar collons, aquell dia vàrem anar a votar i el referèndum va tirar endavant. O sigui, es necessita un plan B? Segurament és difícil, sí, però és que no hi ha altre. Molt bé, Roser. Gràcies. Ara abans de passar a la segona ronda de preguntes, que ja ens queden com 6 minuts, en Josep Maria Ricomà té preferència, perquè ell no és dels oients, però omplirem aquests 4 o 5 minuts i després ja comencem amb gent que té demanada paraula per la següent ronda de convidats. Gràcies. No, era sobre aquesta última pregunta. Jo penso que, referent una mica al que he dit al principi, el tema és canviar de xip, perquè esperar dels partits processistes un canvi és com esperar un referèndum pactat amb Espanya. Vull dir, no ho aconseguirem mai. Hem de canviar de xip respecte als partits processistes, que no deixen de ser part del règim del 78. Això ho hem de tenir clar ja. Aquests partits no canviaran mai, perquè ja estan assentats en aquest autonomisme. I hem de ser nosaltres. Des de la base independentista hem de crear un nou moviment o diversos moviments, no sé, això és el que estem debatint, però sobretot tenir clar això. Jo crec que és essencial. Res més. Molt bé, queden 5 minutets. Si algun dels convidats vol prendre la paraula, abans d'entrar a la segona ronda, de vosaltres mateixos i després... Digues. Jo volia corregir una cosa sobre el tema de la llengua. N'hi ha gent que ha discutit que el català no s'està morint. A veure, no només s'està morint el català, sinó que els senyors aquests que ens van enganyar a l'1-0 i que ens segueixen enganyant cada dia, perquè no oblidem que ens segueixen enganyant cada dia, a TV3, tota la franja infantil juvenil està abandonada per tenir un canal de merda d'esports que no se'l mira ni Déu. O sigui, sí s'han de crear històries per combatre i per tornar a recuperar aquestes coses. A més, penseu una cosa, aviat n'hi ha gent que diu que no val la pena aprendre idiomes perquè aviat les màquines ens traduiran. N'hi ha una cosa importantíssima. Cada llengua a darrere té el que es diu la mímesis de la llengua. O sigui, té un pensament. Estem perdent també el pensament català. L'estem perdent, s'està perdent. I molt més ràpidament del que us penseu. Per tant, sí és important crear gent que s'enfronti cap a aquests problemes un a un. Perfecte, Miquel. Em sap greu anar amb el cronòmetre a la mà, però el format d'avui és així i hem de ser rígids i anem superbé, anem molt bé. Queden 4 minuts. Si algú dels convidats vol dir alguna cosa,
abans que passem a segona ronda, és tot vostre l'espai. Si no és així, passarem a Maria. Podem fer la primera pregunta ja de segona ronda a convidats de la taula. Qui la vols fer la pregunta? Maria, endavant. D'acord. Bona nit i moltes gràcies per organitzar aquest espai. Han estat molt interessants totes les intervencions, però m'ha agradat especialment la del Miquel i m'he quedat bàsicament amb la reflexió que ha fet de que ens ho hem de carregar tot. El que passa que, esclar, jo volia preguntar-li quina proposta tindria per carregar-nos-ho tot, perquè en unes eleccions és impossible. Bàsicament perquè els partits que poden treure representació seguiran gestionant l'autonomia i no crec que pugui pujar cap partit nou com per fer-los front o fer-los canviar d'estratègia. Per tant, a mi m'agradaria saber si ell, a part del que ha dit de fer coses petites, té alguna proposta per carregar-nos-ho tot tal com ha dit i començar de zero. Gràcies, Maria. Sí, jo he parlat de no crear un moviment, sinó crear-ne molts, un per cada cosa. Per què? Primera, perquè és més difícil d'infiltrar i és més difícil de controlar. Jo em plantejo, per exemple, que la DIVA hauria de desaparèixer, les diputacions haurien de desaparèixer. Això que els consells comarcals cobrin dietes per videoconferències des de casa és una vergonya. És que és una vergonya tot el que està passant. S'han de crear coses per crear una nova llei electoral per districtes. S'ha de crear una comissió d'una llei electoral per districtes. Hem d'arribar a un punt en què els partits no tinguin 20.000 tios cobrant calés públics, més les empreses que reben subvencions, més les empreses que reben contractes per la cara. Això s'ha de començar, ha d'haver-hi una comissió per cada cosa. I ha d'haver-hi una comissió per seguir el tema del català a TV3, que és una vergonya. És una vergonya, el de TV3. I si fa falta, fer un estudi per tancar-la. I privatitzar els 4 canals en 4 canals privats que sí que compleixin la llei de fundació de defensa del català. O sigui, s'han d'anar creant grups de treball que creïn coses i que moguin, perquè el que no pot ser és que tota la informació ens ve defectuosa. Per exemple, se'ns està dient últimament els experts en l'economia del partido que hem trencat les exportacions d'aquest any perquè les empreses catalanes es porten moltíssim més que Espanya. El que no ens diu aquest senyor, i parlo d'algun concret, és que el 47% de les exportacions catalanes són d'empreses de titularitat estrangera. Doncs això són barbaritats. O sigui, no pot ser que no hi hagi teixit empresarial. Perquè el teixit empresarial és el que va crear la Renaixença i és el que va possibilitar que després hi hagués la mancomunitat. No tenim teixit empresarial. No en tenim. Està decadent. Llavors, s'han de crear tota una sèrie de coses per ajudar a tot això funcioni. Per d'aquí 12 anys tenir gent capacitada per guanyar unes eleccions. Perfecte. Josep Maria, ja tu el quilòmetre el portes, no? Perquè jo se'm fa tot molt curt. Sí. Més o menys. Si amb algun passo m'avises, que amb el Miquel l'he tallat així per les bones, quasi. D'acord. Cristóbal, una pregunta nominativa, no pot ser amb Miquel, ha de ser amb una altra persona, i 1 minut, si no te't tallem. Endavant, Cristóbal. Obre micròfon. Cristóbal. Ja està? Sí. Ja està? Sí. Jo, perdoneu. Endavant. Escolteu o no? Sí, endavant. Jo, perdoneu per aquest debat que teniu de sempre és el mateix, no? Sempre estan les queixes, el xenòfob, un munt de coses que això és impossible. Ja l'ha explicat molt bé el Lluís Gisbert i l'ha explicat el company. Això, jo com a activista, això no m'interessa gens. Soc respetuós amb el que dieu, però no m'interessa gens ni mica el passat aquest. Perquè el problema no és aquest. El problema és, ni tampoc és Espanya. El problema lo tenim aquí, que són els polítics que fan d'Espanya. Llavors, la pregunta la que jo penso és, imagineu ara que el 14F van haver-hi 2,5 milions de persones que se van abstenir de votar, que sempre votaven. Llavors, la pregunta que jo hago, i la proposta, diguéssim, és per què el Josep Maria, el Gisbert, el Josep Llorenç, Víctor, aquestes persones
Només tenim una sortida, senyors. No cal discutir tantes vegades la mateixa cosa. Has de fer la pregunta. No hi ha només que... Cristóbal, has de fer la pregunta, sisplau. Bueno, vull fer un comentari sobre la idea de pregunta, però si no pot fer pregunta, pues ja està acabat. Sí, pots fer-lo. Consumiràs el vídeo. No, pregunta no, perquè la pregunta ja me la sé jo. Ja me la contesto jo, Josep Maria. Volia fer un comentari sobre això, però bueno. Vale. Ho sento molt, aquest format d'avui és així. Sí, perfecte. Perdoneu. Les persones que m'heu demanat d'accés i no aixequeu la mà, no us estic veient. Tindríeu que demanar. Marc, m'has demanat entrar, Joaquim, per demanar paraula és apretant el cor i hi ha una sèrie de símbols, hi ha una maneta a la dreta del tot per si voleu demanar paraula. Vale, Marc, endavant. Hola, bona nit. La meva pregunta era... Bé, tinc una pregunta molt ràpida de respondre, que seria per en Lluís Gibert, que seria aquestes victòries jurídiques, que serien les úniques que a curt termini podríem aconseguir, com ha dit abans en una altra intervenció, quant de temps està previst, tenint en compte que la justícia és lenta, que arribin? Aquesta seria la pregunta, un incís molt ràpid per en Lluís Gibert. Per què? Perquè depenent de la resposta, voldria fer la pregunta per en Víctor Puig. Depenent de la resposta, la meva pregunta és la següent. Aquestes victòries que tard o d'hora arribaran, quina seria la feina prèvia que hauríem de fer perquè un cop arribin siguem capaços de rendibilitzar-les i d'aprofitar-les, tenint en compte que tot ho tenim en contra, és a dir, els partits processistes són processistes i dominen, com governen, el que dominen, que són els mitjans de comunicació públics i gran part també dels privats. Llavors, què s'hauria de fer a nivell de projecte polític? Dic projecte perquè no sé si potser un partit seria la millor opció, perquè quan arribin aquestes victòries jurídiques, siguem capaços de rendibilitzar-les. Primàries, malauradament, a nivell nacional no va reeixir, ha reeixit més o menys, tenint en compte els pocs recursos que teníem a nivell municipal. No sé si per aquí potser hi hauria algun escletx. Gràcies. Lluís, era per tu, no, la pregunta? Abans crec que el Fulvio volia també fer una pregunta i no sé si ja no hi és o... Bueno, és igual. Ara el pujaré, sí, el pujaré. És que potser era la mateixa, així és que també em sap greu que no. Mentrestant, responc ràpid. També abans la persona, això ho faré superràpid, 10 segons, la persona que ha preguntat abans sobre les conseqüències jurídiques dels incompliments, només dir-li que els incompliments dels programes electorals no tenen conseqüències jurídiques. No se'ls pot denunciar, per entendre'ns. En qualsevol cas, haurien de tenir conseqüències polítiques. És a dir, si una persona, un programa electoral, un polític menteix en un programa electoral, no se l'hauria de tornar a votar. El que passa és que, clar, ja sabem com és el sistema i això en el nostre sistema no funciona. El que sí que voldria posar, el que sí que voldria matisar és que el que va passar al referèndum del 1 d'octubre no va ser un incompliment de programa electoral, va ser un incompliment de la llei, que això és molt diferent i és molt més greu. I això s'ha de tenir en compte. És a dir, el 1 d'octubre no es va complir amb la llei que preveia la implementació de la independència. És un incompliment de la llei catalana. No es va complir i no sols no es va complir, sinó que vam tornar a cedir la sobirania un altre cop als espanyols. Jo crec que és un dels pocs casos en la història, diguem-ne, contemporània d'un país que és independent i que retorna la sobirania al país que s'independitza. Però dit això i contestant amb el tema de les victòries jurídiques, també depèn del que estem parlant. És a dir, els tempos són segurament a mitjà a llarg termini, però depèn del que pretenem i depèn de cada cas concret. Per exemple, si hi ha coses que les volem portar a Europa per tal de deixar una petjada a Europa, ja sabem que necessitem 2-3 anys. Perquè els tempos són així, has de passar primer per les legislacions espanyola i per la jurisdicció espanyola i després portar-ho a la jurisdicció europea. Però clar, per exemple, amb les qüestions que volem nosaltres treballar, que és amb el tema del reconeixement de les minories nacionals i també amb el tema de la protecció de la llengua, que també es pugui incorporar totes aquestes qüestions a nivell de sentències europees i que siguin sentències que beneficiïn, en tot cas, a tothom, i no sols a unes persones concretes, que es beneficiïn al moviment, que puguin ser una base
per un futur poder tenir aquesta base jurídica i que els que tinguin ganes de proclamar la independència i puguin tenir uns suports jurídics, evidentment necessiten una mica de temps. I per últim, el que sí que podem fer des del punt de vista jurídic, que és una de les tasques que nosaltres, que jo crec que tenen importància, en referència a aquestes petites coses que crec que tots coincidim en què hem de fer, no? Petites accions, coses concretes, no? Això que ha dit el Miquel, que jo estic absolutament d'acord, doncs una de les coses que podem fer des de l'àmbit jurídic és posar de manifest com els partits no han complert amb la protecció de la pròpia nació, no? Per exemple, ara amb la llengua estem veient claríssimament. Hi ha una ofensiva jurídica per part de l'estat espanyol contra el català i amb la defensa d'aquesta ofensiva el que volem és posar de manifest que el nostre sistema autonomista, els partits autonomistes, no han fet un munt de coses que podien haver fet i que no han fet i que ara les trobarem a faltar. I que la irresponsabilitat de la inacció i de la inactivitat per moltes d'aquestes coses que no han fet, ara ens estan perjudicant. Si nosaltres podem exposar això i reflectir això, evidentment, podem posar una petita pedra per anar desprestigiant i per anar llimant aquest sistema. Perfecte, Lluís. Tenim preguntes pendentes per Pep Fort, Roser Díaz i Víctor Puig i 2 paraules demanades, en Joaquim i la Fusta. Qui dels dos vol començar amb una pregunta directa d'1 minut? Joaquim o la Fusta? Teniu alguna pregunta? Sí, si voleu començo jo. Endavant, Joaquim. Gràcies. Aviam, per mi el tema és molt... La situació que tenim és molt clara. És a dir, tenim uns partits que s'autonomenen independentistes, però no ho són. Ens han estafat. Perquè aquests partits fa molt evident que tenen unes menjadores que els controlen i els condicionen. Per tant, no tenim partits independentistes. I quan abans assumim que no en tenim, i millor, abans ens posarem realment a treballar per la independència. Llavors, cal passar per damunt d'aquests partits, trobar líders ferms i decidits i tirar endavant. Llavors, la pregunta seria, en el fons, és una pregunta que podria dirigir a tots. Potser la dirigiria ara mateix en el Pep Fort. Com podem fer-ho? Què hem de fer? És a dir, és cert que no tenim partits independentistes i és així, què podem fer? Moltes gràcies, Joaquim. Intento respondre. Anem a veure. A pesar de que aniré una mica en contra del Miquel Marovens, jo penso que el que hem de fer nosaltres és promoure la creació de condicions polítiques i socials per l'assoliment i la constitució de l'estat independent. Això ja ho vam intentar, però ara ho hem de tornar a fer i sobretot aprofitant aquesta avinentesa que ens han posat amb safata ells mateixos, amb els Jocs Olímpics del 2030, cantant-li el Happy Birthday amb el Pedro Sánchez, etc. Ens ho estan posant a huevo, els que hi ha ara. Hem d'aglutinar totes les persones que treballem amb aquest objectiu i que són molts. Són bastants més dels que ells volen i diuen, que deia la cançó. Hem de treballar tant de forma individual com en qualsevol grup, entitat, moviment. Això ja ho he dit abans, no? Però crec que és bàsic anar fent de taca d'oli, anar fent créixer i facilitar i potenciar totes les iniciatives sota el paraigües que sigui. És igual. Nosaltres en proposem una i ens és igual si es diu Pepito Grillo o ens és igual això, a l'objectiu. Això s'ha dit. Ens hem de marcar a l'objectiu. I objectiu només en tenim un, la independència. I la independència només passa per un sol camí, que és carregar-nos els partits que hi ha ara. S'ha dit allò de les menjadores, estic absolutament d'acord, i per això s'han portat mesos barallant per col·locar tots els càrrecs que s'han de repartir entre ells, i cada cop constitueixen que si consells comarcals, que si històries en vinagre. Sí, perdó, acabo. Vull dir, hem d'acabar amb aquest politiqueig i
la forma de vida professional dels polítics. Molt bé, Pep, moltes gràcies. Ens queden preguntes per a Víctor Puig i Roser Díaz per donar la segona volta a la taula, que probablement farem una tercera, si algun convidat vol ja acabar-ho, però jo penso que hi ha matèria per fer una tercera volta. Llavors, per Roser Díaz o Víctor Puig, paraula per la fusta o pel noi de Vinyonet. Qui vulgui començar en pregunta directa. 1 minut. Hola, mireu, sóc el Juli Carbonell, encara que posi la fusta aquí. Una mica ja s'ha dit tot el que volia dir per preguntar, no? Els partits polítics que diríem que són nostres, que som els que vam votar perquè independitzessin el país, no ens serveixen per res. Per tant, el que sí ens serveix és la gent que vol la independència. I som molts. I aleshores em sembla que si hem de fer alguna cosa des d'aquí és a partir de la gent. Els partits polítics ni les entitats no ens portaran enlloc, ens portaran a més adormiment. És com un anestèsic per la independència fins al dia d'avui. I per tant, jo l'única sortida que hi veig és la gent que té ganes que aquest país s'independitzi. I aquesta gent és la que ens hem de trobar d'alguna manera o altra i hem d'assaltar el Parlament de forma democràtica i és qui té que, evidentment, Hauríem de fer pregunta. No sé, que em contesti qui vol. Perfecte, és una manera, sí. També vull parlar. Sí, ara qui ets? Marlene, ara et passaré, ara t'apunto. Molt bé, d'acord. Puc parlar jo? Víctor Puig o Roser Díaz pot agafar aquesta pregunta que ens ha fet la fusta, no recordo el nom. Sí? Josep Maria? Sí, Roser, endavant. No he entès ben bé la pregunta que feia. Ella ha fet una reflexió molt interessant, perquè és bàsicament el que jo penso, no? Però és que no he entès ben bé la pregunta que volia fer. Bueno, passarem a un altre. Jo, si vols que digui la veritat, si no l'ha agafat en Josep Maria Ricomà, jo tampoc estava gaire al cas. Tinc moltes paraules per aquí. La veritat és que estava comprant el temps. Cap problema. Passem al noi de Vinyonet amb una pregunta directa a Víctor Puig o a Roser, si creu convenient. 1 minut. Sí, a veure, perdoneu-me, no sé ni si se'm sent. Sí, és la primera vegada que entro en un debat d'aquest tipus. Perfecte. Veureu, jo primer permeteu que em presenti perquè, esclar, això del noi de Vinyonet queda molt impersonal. Em podeu dir Pep, si voleu, i jo ja tenia un altre perfil a Twitter, però vaig tindre que canviar i posar un nick, per dir-ho d'alguna forma, perquè ja m'estaven intervenint i m'estaven enviant tuits que no escrivia jo. Adelantau-vos per posar-vos una mica sobre el terreny i m'agradaria que em donéssiu una miqueta de temps, procuraré no passar-me, però és per situar-vos i és molt interessant tot el que tenim un minut, hauries de fer la pregunta. Sí, anem a veure. Jo ja he estat... Li donarem 2 minuts, Josep Maria. Gràcies. Jo sóc un dels 3.000, que ho sapigueu. Jo he estat demandat per l'Estat per delictes contra la corona. Afortunadament, a través d'uns advocats de la defensa del 1 d'octubre, a través de diversos CDRs als que estava en contacte aquí a Barcelona, del que suposo que sou la majoria de vosaltres, jo sóc de les Terres de l'Ebre, vaig aconseguir sortir-me'n bé perquè al final la causa es va sobreseir. Vaig anar a declarar al juzgat territorial que em corresponia i cregueu-me que he fet presència. He trobat que obrin la pantalla i tens els morros del Llarena allà al davant i per molt pinxo que vulgui ser, moltes vegades la camisa no et toca l'esquena. Bé, dit això, jo el que voldria preguntar-vos potser a nivell general és de que tot això que esteu dient està molt bé, però si al darrere no hi ha una empenta de caràcter decidit per via política i menys política, amb una sèrie de grups, grupuscles, o digueu-li com vulgueu, escampats pel territori, amb una certa capacitat d'acció contundent, amb una certa capacitat de transgressió, decidida transgressió. No ens valdrà de res, com molt de vosaltres heu dit, el tema d'acudir a les urnes
amb els partits com ara el Front, primàries, etc., ajuntats en una sola llista. Penseu fins a quin punt estan decidits a silenciar-nos, estan decidits que no ens moguem, que jo dimarts, tot just, tinc una reunió amb un dels partits processistes que m'han demanat que vagi a les llistes per les properes municipals al nostre Ajuntament. I cregueu-me que el nostre Ajuntament és petit en població, però és el tercer més gran de Catalunya en extensió. Ara busqueu el mapa. Si parlem de les Terres de l'Ebre, l'Ego el trobareu. Fins en aquest punt. Jo estic disposat a anar-me'ls a escoltar. De pensar que ve un individu que avui en dia ha deixat fa 4 dies amb el canvi de partit en el govern, ha deixat la Direcció General de Seguretat de Catalunya. No us dic res més. Ha sigut alcalde durant molts anys, conseller comarcal, etc. I jo he sigut durant 36 anys apoderat de determinada candidatura perquè des de tota la vida la meva família va ser una família de principis democrata-cristians. El meu avi va ser la segona remesa de fundadors d'Unió del Carrasco i Formiguera, el que va conèixer personalment, i va fer a la mateixa fi que el Carrasco i Formiguera. Tot perquè després vingui un xoriço i es carregui aquest partit històric. Dit això, la meva pregunta que us llanço a tots és: no creieu que és ja convenient, ull viu, no vaig a dir sortir a cremar-ho tot, però anar fent alguna foguereta i tindre gent distribuïda a través del territori en disponibilitat de fotre'ls una mica la por al cos. No sé com ho veieu. Aquí, la patata calent la tenim per Roser o per Víctor, qui la vulgui agafar. Gràcies. Si me la deixeu agafar a mi, és que me l'ha deixat votant a davant de porta, sí, a línia de penalti. Tinc moltes ganes. Endavant. A veure, a part de tot, el que hem parlat fins ara, el primer que hem de fer els catalans és treure'n de sobre aquest complex de perdedors que tenim, de ploramiques, perquè en realitat ho som tots, perquè sempre busquem l'excusa per no haver tirat endavant les nostres fites i perdre la por. La por a Espanya, la por a la presó, la por a la repressió. Ja ho sé que realment el que ha passat amb els... Jo ja no us dic els presos polítics, perdoneu-me. Per mi han sigut uns polítics presos contra tot el que he lluitat durant 4 anys, he arribat a aquesta conclusió, perquè es varen anar a entregar, varen anar amb AVE al Tribunal Suprem a entregar-se. Els que varen marxar a l'exili varen marxar abans que ningú els demanés res. Varen marxar per no afrontar les seves pròpies responsabilitats. Hem de començar a parlar clar. Els nostres polítics es varen entregar per por o per pensar que podien pactar amb un estat que realment llavors els hi ha passat per sobre. Els de l'exili varen marxar perquè realment no varen tenir el que havien de tenir per afrontar les seves pròpies responsabilitats. Doncs el que hem de fer des del poble és perdre aquesta por. Jo mateixa, ara, deixeu-me fer un comentari personal, vull dir, soc la que vaig signar la querella contra Pablo Casado quan va parlar del tema dels mestres catalans. Jo no tinc cap mèrit, perquè realment qui va fer la feina va ser en Lluís Gibert i en Josep Rossell, que són els 2 advocats que han tirat endavant, han fet la feina. Jo simplement vaig fer la signatura, però per mi va ser un acte de valentia, perquè realment jo he fotut en el Tribunal Suprem, en el que en aquell moment era el president del Partit Popular i el cap de l'oposició espanyola. Hem de perdre la por. Hem de perdre la por, ens hem de treure els complexes de sobre, hem de ser fiers de la nostra personalitat i de la nostra nació i a partir d'aquí poder començarem a tirar endavant. Mentre no fem això i anem de víctimes, ho tenim tot perdut. Molt bé, Roser, moltes gràcies. Ara tenim l'última persona de la taula per aquesta segona ronda que no ha intervingut, és en Víctor Puig, i tenim paraula demanada per Albert Ibars o Xavi Guas. Albert, si li pots fer pregunta en Víctor, endavant. Si no, passaríem a una altra persona. Albert?
Molt bé, sí, hola, bona nit. Bona nit. Bueno, a veure, sí. Jo el que crec és que ens hem de marcar objectius o hem de posar-nos tasques que es puguin realment mesurar i saber que realment allò s'està aconseguint o no s'està aconseguint. Una cosa que penso que hem de fer és desmuntar la credibilitat dels partits processistes. Hi ha molta gent, molts milers de persones que encara creuen que aquests partits realment tenen cap interès per fer alguna cosa pel que fa a l'alliberament nacional. Penso que no sé si hi ha algú aquí que sigui capaç de fer una anàlisi del que ens costa la corrupció d'aquests partits, no? Això que diem les menjadores, no? Potser seria interessant fer un dossier, un informe, on es vegi quan ens costen aquests partits, quants càrrecs posats a dit, sí? Quina part del pressupost de la Generalitat se'n va a aquesta corrupció. És hora de que es vagin desemmascarant. Sí? I potser hi ha algú aquí que pugui aconseguir aquesta informació. Sí? Pregunta, Robert? Sí, ha fet una consideració general i segurament en Víctor Puig la voldrà recollir en la manera que pugui. Sí, Albert, és així? Sí. Sí, correcte. I a més també dic que segurament aquí hi haurà gent d'aquests partits processistes posant l'orella per veure també què es diu en aquest tipus d'espais. Molt bé. Gràcies. Molt bé, gràcies. Evidentment. Víctor, tu mateix. Bona nit, gràcies, Albert. Sí, gràcies. Bueno, doncs, si estan escoltant, s'estan posant les botes. A veure, s'han dit diverses coses, també hi havia altres preguntes, però jo estic molt d'acord, de fet, des del primer moment ho hem dit, el que es tracta és d'anar fent petites victòries perquè llavors va generant un canvi de tendència i va generant que la pilota, diguéssim, de neu es vagi fent més gran i tornis a tenir aquell momentum, no?, que deia el Boden Torra, un altre fake INDP, doncs per fer el que volem fer, no? Jo sí que penso que les municipals és un bon moment per guanyar pes territorialment a totes les candidatures. Si es multiplica per X el nombre de regidors i d'alcaldies de partits antiprocessistes, això serà un abans i un després considerable, per tant, això és molt important. Una altra fita que ens podríem posar és evitar els Jocs Olímpics espanyols que es volen fer al territori, fent pressions de tota mena. I d'altra banda, això que deies de la denúncia, totalment d'acord, no? I si se li posa humor en aquesta denúncia, doncs encara millor, perquè passa millor, perquè és més agradable, no? Així que 100% d'acord en posar-nos aquestes fites. I després respecte, perquè volia parlar del tema aquest de sí que és veritat que es podria acompanyar aquest tipus de denúncies amb humor també davant dels partits processistes, perquè és que no pot ser que encara es vagin passejant pels pobles, no?, i rebent aplaudiments de la gent quan en un país normal aquesta gent no hauria de poder sortir de casa, no? Llavors, sí que és veritat que es podria fer alguna cosa. Ara, aquestes bullangues tipus Urquinaona perquè acabin sent reprimides pel mateix govern, això no ho veig tan interessant, no? Ara, posar-nos aquestes fites, anar guanyant i posar-li molt d'humor i molta resiliència, això sí. Moltes gràcies. Bé, doncs hem fet la segona volta. Segurament farem una tercera. Els convidats que no vulgueu ser-hi, doncs us podeu acomiadar. Però a mi m'agradaria fer una tercera volta, que són bastant dinàmiques i en mitja horeta la podríem acabar i així anem comentant. Dir-vos que hi ha una audiència en directe de l'ordre de 200, moments màxims 300 persones i ara n'hi ha 270. No solament és aquest moment que les estan veient en directe, sinó que després aquest programa en ser gravat demà passat i durant la setmana i després també ho pengem a butlletins i a canals de podcast, doncs que es vagin posant i es vagin calçant els processistes i els partits que no volen fer res, perquè això que avui fem aquí, jo sempre dic que ho hem de fer molts en diversos àmbits, articles periodístics, trobades, àgores, col·loquis, xerrades al carrer, tornar a ser persones, tornar a ajuntar-nos, evitar el missatge unidireccional que ens arriba dels mitjans de comunicació, comunicar entre nosaltres, fer petites accions, grans accions, però totes s'acabaran sumant. Si ens deixem portar en una època en què
diguem-ne, que estem més informats que mai, però alhora estem molt acomodats en aquest aspecte de la informació i dels missatges, doncs no som contestataris. El contestataris que caldria. Hem de treure'ns una mica de sobre aquestes vegades derrotismes que tenim els catalans i pensar en les victòries, que les tenim, i bé, doncs ànims a tots i que ho aconseguirem. Doncs bé, si voleu fem una segona ronda. En Miquel Marovens havia demanat paraula. Ja sé que en Xavi està i una altra persona, en Lluís, m'ha demanat. Llavors, Miquel, si vols iniciar aquesta paraula que m'has demanat. Miquel Marovens, endavant. Sí, jo quan parlava de crear comissions, parlava de crear comissions amb objectius específics. Per exemple, una comissió que estudiés el que deia aquest noi. Quan ens costa aquesta corrupció, aquest excés de... No sé, per exemple, n'hi ha una ciutat als Estats Units, ara no recordo si és San Diego o San Francisco, que té un alcalde i 5 regidors, un per districte. Cada regidor de districte és per elecció directa. A Barcelona n'hi ha un alcalde, 45 regidors, i a part n'hi ha 20 i pico, 25, 26 a cada districte. Vull dir, tenim 400 tios cobrant a Barcelona quan a San Diego n'hi ha 6. Vull dir, aquestes barbaritats algú hauria d'estudiar-les i de posar-les sobre la taula, perquè aquests n'hi ha una mà de calés aquí que s'estan llançant. O sigui, la corrupció que hi ha a Catalunya és corrupció espanyola que neix amb el decret de nova planta, d'acord? Però és que aquests l'han ampliada. L'han ampliada fins a límits bestials. Això s'ha d'estudiar. Hi ha d'haver-hi algú que estudiï una llei electoral per districtes i que cobri el mínim de gent. No pot ser que tinguem aquí 20.000 tios cobrant calés públics. A Suïssa són 107 i són 8 milions i mig de persones, I els 7 cobren un sou important i els 100 alcaldes, tenen 100 alcaldes, amb 8 milions i mig de persones, cobren una compensació de 800 euros. Home, és que el d'aquí és una vergonya. I per qui els debilitarem? Per qui es debiliten? Perfecte, Miquel. No fent una campanya electoral. Perfecte. Molt bé, doncs comencem la segona ronda. No compta la teva intervenció ara. Comencem segona ronda.